vam estar a Santa, en, eren en Tomeu Morell, en Paco. En Paco Suárez, company. En Miquel Company i Ximbote. Que estava Ximbote, però sí, no? Però... Eren els ximbotanos, eren els ximbotanos. En primer lloc, gràcies. Gràcies per aquesta oportunitat. Pues que estàvem a Ximbote. Bé, a Lots ja molts, espero veure'ls i abraçar-vos. Me'n record molt de Ximbote, va ser una que se diu, un estreno i una estada a Ximbote. Per mi me va moure molt el de Ximbote. Encara record algunes coses, algunes tristes i altres molt contents, no?, de Ximbote. Moltes gràcies i ja tindrem oportunitat de veure'm molts. Me donarà molt de gust poder-vos abraçar, espero que no estigui prohibit, perquè per Perú està prohibit abraçar-se i totes aquestes coses. Tota aquesta pandèmia mos ha malogrado totes les coses, no? Ni que mos podem veure dia 8, sí. Que són bono, a tu tenir dia bé, no és vera? Sí. Poder venir dia 8, que són bono, i passar 3 hores junts, entre les 12 i les 3, i ja això ho quitjarem i dinarem. Sí. Que canten con emoción, una voz, una guitarra, y el golpe de un buen cajón, es todo lo que hace falta, y armamos el jaranón. Señor, qué feliz me siento si escucho una marinera, donde los valses criollos, cualquier canción de mi tierra. Sí, porque soy peruana, vive Perú, yo vivo orgullosa, vive Perú.